Fortuna, fama i poder. L'home més poderós del món va ser el rei dels pirates, en Gold Roger, i les paraules que va pronunciar quan va morir van llançar rius d'homes a la mar. Els meus tresors ja us els podeu quedar. Aneu-los a buscar. Allà hi he deixat tot el que he aconseguit. Nois, ja podeu anar a buscar els vostres somnis a la Gran Line. Ara és l'era de la gran aventura. Era somnis i els anells, tot sortien malbé. És el tresor més gran del món i junts el buscarem. One Piece! Brúixoles no en vull, treuen emoció. Vull seguir el corrent i el timó és el meu cor. Cinc mapapulsors